Ja són molts anys que venim treballant en temes de memòria democràtica, des del 2015 que es va iniciar. Es va iniciar una comissió de memòria democràtica impulsada sobretot per les peticions de familiars que volien recuperar els cossos de seus familiars afusellats, sobretot les 13 persones que van ser afusellades així en el cementeri municipal, i aquestes persones van presentar les seues instàncies a l'Ajuntament i a iniciativa d'ells l'Ajuntament va crear la Comissió per la Memòria Democràtica i es va començar a treballar, es va iniciar els treballs de recuperació, exhumació i identificació d'aquestes persones. Es van realitzar en 3 fases aquest procés i va culminar el procediment en la identificació de 3 cossos i els altres no van poder ser identificats, però sí que van ser completats tots els cossos. Per tant, les famílies van quedar satisfetes, van quedar contentes en el bon sentit de la paraula, tranquil·les, diria jo, que encara que no havien identificat el seu familiar concret o no sabien quin cos d'ells era el seu familiar, sí que anaven a tindre aquest soterrament digne que ells demanaven. Per a culminar aquest procediment, l'Ajuntament va crear un memorial que està així al cementeri, que té 3 elements significatius. Un prisma quadrat de marbre blanc amb una inscripció d'una cançó de Raimon, Quan jo vaig néixer. En aquest element es poden soterrar totes les persones víctimes de la Guerra Civil, de les injustícies de la Guerra Civil i també de la dictadura. Persones que desitgen i han identificat en altres cementeris, com per exemple el de Paterna, i vulguin traslladar les restes dels seus familiars, ho poden soterrar en aquest prisma. Després n'hi ha una escultura que simbolitza dos punts contraposats, la vida i la mort. I simbòlicament hi ha 13 forats que simbolitzen les 13 bales que van matar a aquestes persones. I després n'hi ha un monòlit gris on estan els 13 noms de les persones que van ser afusellades, perquè era també un dels objectius no amagar ja més, o sigui, demostrar i mostrar a tota la gent, a totes les persones i a les generacions futures que n'hi ha fets que són vergonyosos, que ens donen vergonya, però que s'han de contar i s'han de recordar per a que no tornen a ocórrer.